Les falles del Zira de 2017 tornaran a tindre mascletades aèries 2 anys després de la prohibició decretada per la delegació del govern, aduint la no existència mínima, marcada per la llei en 500 metres d'una zona catalogada com a zona forestal. El treball portat endavant per la conselleria, concretament per la directora general de Prevenció d'Incendis, Delia Álvarez, així com d'Isabel Aguilar, vicealcaldessa i regidora de festes, junt amb els tècnics municipals, ha permès trobar una solució per fer possibles disparades aèries. La idea en la qual s'està treballant passa per establir mitjançant la graduació de la distància, en este cas menys de 500 metres, el calibre dels artificis que es dispararan, així com la creació d'un registre i marc de compatibilitats que determinarà les peculiaritats i condicions de cada festa dels afectats per la normativa actual, entre els quals es troba la ciutat d'Alzira. D'esta manera, s'haurà de demanar autorització per inscriure's en el registre per tal de poder realitzar els espectacles pirotècnics. A la reunió han assistit, a banda de la vicealcaldessa i regidora de festes, el regidor de Serveis Públics i Gestió Urbanística, Fernando Pascual, així com tècnics municipals. Isabel Aguilar ha manifestat la seva satisfacció a l'eixida de la reunió de treball perquè les falles d'Alzira tornaran a gaudir d'un espectacle únic i tan valencià com és una mascleta. La regidora ha comunicat ja al president de la Junta Local Fallera, Vicent Muñoz, la bona notícia, per tal que la faci extensiva a totes les comissions falleres de la ciutat.